Sempre he volgut anar a córrer, però com que mai he tingut uns consells sobre com fer-ho i perquè sóc un alcohòlic que m'encanta la cervesa Tuborg, la danesa, la teva, la nostra, que mai he pogut anar a córrer. Tinc por, m'agradaria tenir alguns consells. Quin és el bondadós ciutadà que em donaria aquests consells que m'ajudarien a sortir de casa? M'has cridat? Sóc el corredor que buscaves. Tinc els teus consells. Tu, sí! Consell número 1. The gear! O the equipment, que es diria en anglès. L'equipament! Doncs roba llampant, samarreta llampant, pantalons llampant, mitjons llampants, calçotets llampants, tot llampant, motxilla llampant. I el mòbil. El mòbil, home, el mòbil. Doncs per fer una foto, perquè si no ningú sabrà que hi heu anat. Què? Com ho fareu saber que hi heu anat? Per penjar-la a Instagram, home, Instagram! Clar, home! A la muntanya s'hi va cansat, s'hi va suat. Mireu aquests manegots. Els manegots, el buf, la motxilla, la bandana. Fa 6 mesos que no rento la motxilla. I la bandana, 3/4 del mateix. Els manegots, què fan aquí? Doncs airejar-se. Perquè pel matí pujo a la finestra, entra el sol i li surt tot aquí dels manegots. Surt tot cap a dalt. Tot fa xup-xup i surt tot cap a dalt. Que heu quedat amb una segala per anar a la muntanya? Doncs a fer farum, tu, fer farum. Els calçotets d'ahir, d'haver corregut d'ahir, poseu-vos-els, que estiguin humits. Us els deixo girar si voleu, els podeu girar de posició. Això sí que us ho deixo, perquè segueixen estant bruts. S'hi ha d'anar brut a la muntanya. S'hi ha de fer pudor. Què és això de fer bona olor? Què som? Pixapins o què som? Sembla que estigui abraçant un osset de peluix. Aquells dels mimosins. Mitjons bruts, calçotets bruts, dessuadora bruta, bandana bruta, tot brut. Fins i tot les ulleres, que estiguin llardoses, que les toquis aquí, que rellisqui el plàstic. Jo ara faig pudor ara mateix, no me l'aguanto. Però això és la roba que em vaig posar fa una setmana, doncs me la torno a posar ara perquè no l'he de rentar per la pròxima. S'ha d'estalviar també, estalviem, pensem en el planeta. No entreneu, córrer, ja us ho dic jo, ja ho deia un exjugador del Barça, córrer és de covards, no entreneu, heu d'anar a la muntanya a passar-vos-ho bé, a gaudir, heu d'anar, si feu una cursa, no entreneu, aneu a sentir-ho tot, ben a dintre, aneu a patir, a la muntanya s'hi va a patir, a la muntanya a patir, no, a patir a la muntanya, s'hi va a patir. A patir. Corre amb el mòbil, sí, perquè volem fotos d'Instagram, però a la muntanya, sense mòbil, aneu-hi sense mòbil, incomunicats total. Voleu sentir una experiència única? Aneu als Pirineus sense mòbil, sense res, sense brújula, sense cap mena d'orientació, a la muntanya, pixapins. A la muntanya, vinga, camp obert. No volíeu camp? Vinga, camp obert. Carretera de Berga, tu, cap a Berga. I apa, sense res, brújula ni res, brújula. Què culles brújula? No us sabríeu orientar ni al vostre pati de casa vostra. Sense mòbil, sense res, incomunicació. Que sentiu la natura, respireu natura. A patir. Bé, doncs fins aquí els consells, espero que ho heu dit molt, que si us ha agradat el vídeo, comenteu, deixeu-me un comentari quins són els vostres consells per anar a córrer, què feu, què acostumeu a fer. També m'he deixat que acostumo a cagar després, quan arribo, sempre quan arribo. Aquest és un consell extra, sempre quan arribo s'ha de cagar quan arribes. Cagar abans de sortir, pèrdua de temps. S'ha d'anar just a la vida s'ha d'anar just. A patir. És un consell extra que us dono, d'acord? Si us agrada el vídeo, un like no fa mal a ningú, val? No el demano, però si el deixeu no fa mal. Una subscripció també. Molts dels comentaris aquests de merda que feu, doncs també comenteu el que vulgueu, d'acord?
Doncs està guapo el Pokémon nou.